Hola, sóc la Carla i avui entrevisto la Marina, estudiant de periodisme a la Facultat de Ciències de la Comunicació. Hola, Marina. Hola, Carla. Vale, Marina, quina és la diferència entre periodisme i els graus més nous de la facultat, que són comunicació a les organitzacions i comunicació interactiva? Vale, periodisme és un grau més general centrat, diguem, en tot el que és l'elaboració i la redacció de notícies, reportatges, cròniques, tant per ràdio, per tele, per premsa escrita, premsa digital, tot el que serien els mitjans de comunicació en general, vale? I l'elaboració d'informació. Llavors, també es treballa en una de les possibles sortides, és la comunicació de les organitzacions, però no es treballa en tanta profunditat en el grau, es treballa en algunes assignatures, però si el que t'agrada és més el tema de la comunicació corporativa, hi ha aquest nou grau de comunicació de les organitzacions, en què es treballa específicament tot el que és la comunicació d'institucions, d'administració, d'empreses, etc. Des Vale. de xarxes socials, a campanyes de comunicació, etc. Llavors, d'altra banda, el grau en comunicació interactiva coneix la part periodística d'explicar històries amb tot el que són les noves tecnologies i el món digital. Llavors, aprofita recursos com són les aplicacions mòbils, la realitat augmentada, la creació de continguts multimèdia, la Big Data, etc., per tal de crear aquests continguts i explicar aquestes històries, diguem. Són graus més específics en aquest sentit. Vale, perfecte, Marina, moltes gràcies. A tu, adéu.